¿Pero por qué? Porque sí, estoy harto de vivir. Y vas enterando de coses que dius, hòstia, que puta. De moment, tranquil. No t'agafes el cap. Estàs... No. Bueno, a entender otro tipo, porque entender a Felisa y ayudar a Felisa me es fácil. Al viure i treballar en el mateix puesto, eres part de la comunitat. No passa res, és una pala. Només mirant-los la cara puc saber lo que es passa. I s'amor el coret per així davant. Coneixes molt bé els pacients i ells també te coneixen molt bé a tu. La emergencia sanitaria y social generada por el coronavirus crea circunstancias extraordinarias para decretar el estado de alarma en todo nuestro país, en toda España, durante los próximos 15 días. Soy Sole, la matrona de la Plana. Mira, la PCR és negativa, para el Covid negativo. La pandèmia pareix que ho absorbisca tot i que tot val en esta situació. I no tot val. Estem en la crisi del coronavirus, però resulta que els malalts continuen morint-se d'altres coses. Està fent perdre el nord a molts professionals sanitaris i en els pacients ho notes, que ells se senten apestados, saps? N'hi ha molta por. Em va demanar una eco, me la van a anul·lar pel tema Covid. Ara és un túnel negre a vosaltres. Gent que està morint, de professionals que estan passant les canutes per falta de material, per condicions extremes de treball. I ara la nostra obligació abans de tot este lío i quan les coses se fiquen dures, encara més. Tengo 6 pacientes para intubar porque solo tengo un respirador y tengo que decidir a quién se lo pongo. Y eso, bueno, pues ya te digo, nos pasa la factura. Heu han anul·lat, que els pares entren al part.